Fa un temps em vaig deixar en un aeroport un portàtil i un anorac. No era un cas aïllat, se'n diu no saber mai on tens el cap. De l'anorac me'n vaig despedir. El portàtil el vaig recuperar, però em va costar molts cops al front, molts calés i molt patir. Arrel d'aquell episodi vaig voler canviar. Estava decidida a estar contenta, no per trobar, sinó per no perdre. Però és difícil la conversió, perquè des de petita s'albirava que tindria un futur prometedor. L'agenda de col·legi me la deixava a casa al costat dels deures fets i l'entrepà. I de la motxilla que també vaig oblidar, al bus em volaven els diners i uns auriculars o 2 o 3. I el temps, targetes, ulleres, papers. Vivia en un estat d'alerta permanent, sempre revisant de portar-ho tot a sobre. Els nervis no em deixaven ni dormir. Per això vaig fer una enquesta entre la gent que m'envoltava, que començava tema per ells i per mi, a veure si me'n sabien donar raó, i em van dir: és molt senzill, et passa perquè vas de vol. I el més trist és que fa tant de temps que vas essent que no t'adones de coses que realment t'estàs perdent. Què m'estàs dient? Doncs construir relacions i cuidar-les o gaudir d'una tarda d'avorriment. D'acord, però hi ha solució, vaig dir jo. Si en comptes de fer 1000 coses alhora en fes només una de sola, treballar tot el sant dia, al WhatsApp, escriure, seria pitjor el remei que la malaltia i pararia boja. Si els quilòmetres que he fet o les paraulotes que he dit m'evitessin mals majors amb els anys, però no han servit de res i em fa por acabar oblidant qui sóc, on visc. Per superar l'angoixa em dic, és un cop cada descuit, però també menys pesa la maleta, el que ja no tinc no puc tornar-ho a perdre. I així em vaig alliberant, deixant càrregues enrere. Diuen que qui no té cap ha de tenir cames, doncs jo hi afegiria, per experiència, temps, diners i paciència, sobretot amb una mateixa, per intentar gaudir d'anar a cada passa més lleugera.